Més de 5 milions d'euros destinats al barri de la Coma. Així ho ha anunciat este matí la consellera d'Infraestructures, Maria José Salvador, en una visita al barri acompanyada per l'alcalde de Paterna, Juan Antonio Sagredo. Com este barri representa quasi el 9% del total dels habitatges del Parc Públic de la Generalitat, la nova inversió tindrà principalment a cobrir dos demandes necessàries. Per una banda, anem a invertir 2,9 milions d'euros per a desenvolupar un ARRU, una actuació en matèria de rehabilitació i regeneració urbana, i per una altra banda, anem a procedir també a la reforma d'aproximadament 120 vivendes en un pressupost de més de 2 milions d'euros. Això suposa una inversió de més de 5 milions d'euros que en l'any 2016 i 2017 va portar a terme la Conselleria i el Govern valencià en el municipi de Paterna i concretament en el barri de la Coma. Es tracta de recuperar i dignificar la Coma en una acció conjunta entre la Generalitat i l'Ajuntament de Paterna. Treballar conjuntament en totes les associacions del barri per a que tot el que se pugui quedar així en el barri sigui el màxim possible. També està previst l'organització de campanyes informatives en relació amb les comunitats de propietaris i busca conscienciar als veïns de la necessitat d'una bona convivència i mantenir els elements comuns en bon estat.